tocat en formació de trio amb en Josep Maria Martí a la tiorba i l'Elisabet Bataller al violí, un programa que es diu Intimitat Barroca i que inclou tot obres del barroc, des del segle XVII al segle XVIII, una mica resseguint diferents estils, diguem-ne, el barroc italià, el barroc anglès, també una mica d'alemany. La veritat és que ha sigut una sorpresa agradable perquè l'església, que jo no coneixia, té molt bona acústica i hem estat molt bé. Hi havia molta gent, l'església força plena i sí, molt agradable, un públic molt receptiu. M'ha semblat que els havia agradat el concert. Jo crec que és un tipus de música que fa força segles, diguem-ne, però la música antiga es va fent, hi ha molts festivals, molts cicles, i al revés, més aviat crec que hi ha d'uns anys cap aquí un revifament de tot el que és interpretació històrica i música antiga.